Corredora desficiosa. Sole era una corredora desficiosa i nul·lera, o siga, de nul·les. No d'aquelles que fan maratons o es preparen per als 100 metres llisos. No, era corredora perquè li agradava molt viatjar com si estiguera jubilada. I sempre anava als països més exòtics com si no haguera tingut prou amb Penyíscola, un fantàstic poble del Baix Maestrat que amb el pas del temps es convertiria en un gran focus turístic. Pensat i fet, va convèncer a la seva amiga Roser d'Almassora per a que l'acompanyara i, aprofitant la setmaneta de festes locals, van fer la maleta en un no-res. I des de l'aeroport de Castelló se'n van directament cap al Tíbet, aprofitant una nova ruta que havien obert, com qui agarra un rodalies. La veritat és que tenia molta il·lusió, perquè ja feia anys que li havien parlat moltíssim d'un mestre espiritual anomenat Baba Jitananda, un portent de personatge segons semblava. Després d'un esgotador viatge amb el vistiplau de volcans, controladors aeris, d'AENA, de l'overbooking i altres sorpreses que sempre te tenen oferides les companyies de baix cost, van aterrar a Lhasa, la capital del Tíbet, situada a 3.700 metres sobre el nivell de la mar. Des de l'aeroport a la capital, total 95 quilòmetres, i d'allí a Sigatse, alternant trens abarrotats de gent i una espècie de taxi que quasi funcionava. Total, que en arribar a aquesta important ciutat que vorejava els 100.000 habitants, els esperava un culi, una mena de treballador manual que transporta la gent en un carret. Sole no va tardar en dir-li: «Vinc de Nules a veure el vostre famós mestre espiritual anomenat Baba Jitananda». Aquest li va dir que no tenia idea de qui era. L'episodi es va repetir amb centenars de culis, però res de res. Ja desesperada de la vida, va decidir tornar-se'n a casa. Va parar un culi i mentre els transportava cap al centre de la ciutat, Sole li va contar la història. Aquest li va dir: «Jo el conec», «Stop», va dir la nul·lera, que tenia el do de les llengües per a fer-se entendre. «De veritat que coneixes a Baba Jitananda?» I aquell culi d'avançada edat i aspecte de captaire li va respondre: «Sí, el conec molt bé». «Doncs aleshores porta'ns a veure'l immediatament». El culi emprengué ràpidament el camí pels estrets i desordenats carrers del barri antic i després d'un llarg trajecte es va aturar front a una casa de mal aspecte ubicada en un carreró sense eixida. «Senyora, vaig a mirar dins de la casa. Entren passats uns minuts». Les forasteres estaven realment sorpreses. Malgrat els seus viatges per tot el món, Sole mai havia tingut una aventura semblant i no les tenia totes amb ell. Va dubtar, inclús va tindre el pensament d'abandonar, però Sole era aficionada del Vila-real, és a dir, corredora de fons i ben valenta. Passats els minuts acordats, van entrar a la casa i, travessant un passadís que desembocava en una sala en penombra i olor a sàndal, al fons, van veure una persona en meditació profunda, asseguda en posició de flor de loto sobre una pell d'antílop i amb una actitud d'elevada espiritualitat. Era el culi que l'havia portada, qui de sobte li diu: «No busques més, jo sóc Baba Jitananda». Sovint tenim la ment plena de convencionalismes i tota classe d'estereotips que pertorben la nostra ment i distorsionen el nostre enteniment. De vegades, opinem de les persones per la seva vestimenta, pel seu grau de popularitat o per la seva fama i poder. També n'hi ha qui valora els seus ciutadans
segons tenen més o menys titulacions. Però el valor d'una persona està en el seu interior. I l'exterior ens mareja moltes vegades en aquesta societat de consum. En ocasions, allò que busquem ho tenim al costat. L'envàs no és el contingut.